Compra al centre i aparca-hi gratis és el nom de la campanya que tenen en marxa l'Ajuntament i l'empresa municipal Biparc amb la col·laboració d'Eix Aparcaments i Xarxa Comercial. Amb aquesta iniciativa es pretén facilitar la compra a la ciutat. Una manera de col·laborar amb el comerç d'alguna manera i potenciar que la gent no tingui que marxar de Viladecans per manca d'aparcament. Els comerços adherits a la campanya reparteixen entre els seus clients tiquets d'aparcament gratuït de 30 minuts per pàrquings subterranis i per zona blava. Actualment, una trentena d'establiments ja participen en aquesta iniciativa. De fet, hem agafat les vacances pel mig, ha hagut una bona acceptació, tenim una trentena de comerços adherits ja. Esperem que d'aquí als Nadals podem ser els 50. Amb les èpoques que estem, doncs jo crec que ja és força èxit. Els comerciants ja fa molt de temps que podien oferir aparcament gratuït als seus clients, però ara s'ha reduït aquest preu de cara als comerciants i la veritat està funcionant molt bé perquè els comerciants s'han motivat més en aquests temps de crisi a regalar aquests tiquets als seus clients. La campanya està oberta a la incorporació de nous comerços.